Tot és possible en el món de la màgia, Rosa Maria? Sí, en teoria tot és possible. És tan possible que fins i tot ella ha fet màgia i porta la botiga a la bossa, dins d'una caixa. Bueno, el podem treure i tot, eh? El rei de la màgia. Una botiga de fa 130 anys que aguanta el carrer Princesa, que ja és un mèrit que en aquests temps en què estem una botiga d'aquesta categoria aguanti el centre de Barcelona, que sabem que últimament van tancant i anem perdent història de la ciutat. La Rosa Maria té passió per la màgia des de fa molts i molts anys. Explica'ns com arribeu a ser propietaris del rei de la màgia, vosaltres dos. Doncs bé, perquè el meu company i jo, Josep Maria Martínez, ens vam conèixer fent teatre i bé, doncs, com que era molt aficionat a la màgia i va aprendre a fer jocs de mans al rei de la màgia quan era jovenet, quan tenia 12 anys, doncs un bon dia va dir: això del teatre independent s'està posant molt malament. Estem buscant local d'assaig a cada moment, anem a fer una cosa una mica imprevista. Així és com ens vam iniciar per aquest camí i ja vam decidir que la màgia ens interessava molt com a experiència i a més doncs, hi faltava potser un component teatral i dramàtic dins del gènere. I així és com vam començar. I després vam tenir l'oportunitat d'agafar la botiga del rei de la màgia. Nosaltres va ser amb la intenció de que no es perdés, perquè les botigues centenàries... Ells eren clients de la botiga, però eren tan friquis que van acabar comprant la botiga. Sí, sí. Està bé. I mira, de tant en tant passa algun noi jove que diu: oh, quina botiga més maca. Quan sigui gran me la compraré. Això ha passat diverses vegades. Veus? I penseu que pot ser la persona que us pugui succeir al capdavant de la botiga? Podria ser. El que han fet ells és, a banda de mantenir la botiga, afegir-hi més coses. És a dir, ja no és només una botiga, sinó que hi ha un museu. Exacte. Que ara ens explicarà què s'hi pot veure. Hi ha un teatre on també fan espectacles, fan escola. Sempre hi ha l'atrevit, el que té talent, el que és un artista i el que decideix doncs, abocar la seva vida amb aquest món que no se sap mai com anirà, quin futur tindràs, ni res. Tot això doncs, ja és qüestió de perseverància. Es continuen inventant jocs i trucs nous? Sempre es continua inventant, però més que inventant es continua reinventant o posant aquestes coses que són les tradicionals, les clàssiques, però posant-les en els materials actuals, en una mica amb els conceptes actuals, amb les històries actuals, però en definitiva, a veure, la màgia té uns elements que són els essencials i després tot el demés és carrosseria. El catàleg del rei de la màgia ja té 3.000 referències, però això que deies de si es continuen inventant i la Rosa Maria diu reinventant, ens ha portat una caixa màgica on a dins hi ha el que era la referència número 1 del catàleg, és a dir, el primer que venien en aquesta botiga i que es continua venent. Bé, de fet és una capsa, veia que és una capsa de màgia, molt interessant. Sí. En el museu en tenim de molt antigues, que han servit sempre per iniciar-se. Aquí veieu una caixa buida. No, hi ha un dau. Ah, no ho veig des d'aquí, perdó. Hi ha un dau i una capsa. Ah, i veus... Vale. Ah, esclar! Tots ho veiem buit, eh? Vale, vale. No, ho sento, eh? Perdona, mira, que tancarem. Aviam. Es tracta de que tot això és invisible fins que no ho fem visible, perquè ningú pugui descobrir els trucs. Ara ho farem visible, eh? Veig que és que m'he equivocat, perdona. I ara ho fem visible. Atenció! Ha fet màgia! Ai, collons! Aquí, bé, jo he portat unes varetes màgiques, però en realitat són un boli, per si necessiteu escriure, doncs, si escriviu un desig i després li doneu un copet amb la vareta màgica, es complirà. Ah, sí? Sí. Un només? Després un. O sigui, que és un boli i alhora és una vareta màgica. Vale, jo pensava bé. És d'un sol ús, aquest boli i vareta. Pel desig, després. Ah, després per escriure serveix. Sí, home, és que si no, això no pot ser, eh? Rosa Maria, t'hem de sotmetre al nostre fricòmetre. Estàs a punt, preparada? Estic a punt, va. Ai, ai, ai. Primera pregunta. D'on prové la paraula abracadabra? Ui, és molt antiga, eh? Jo crec que ve, com a mínim, dels romans, eh? Jo crec que ve dels romans i potser és, no sé, algun desig de bona aventura, de que tot vagi bé. Per això es fa servir tant, perquè es compleixin les coses que volem. Correctíssim, dels romans. Segona pregunta. Quants conills tens? Mira, et diré una cosa. Sempre que vull fer aparèixer un conill, ho faig. Apareix. Apareix. Així és que, de manera virtual, no se sap com, n'hi ha infinits. Tercera pregunta. Com es pot fer desaparèixer algú?
Ah, doncs venint a la botiga us costaria una mica de calés, bastants calés. Amb diners. Bastants. Pot fer desaparèixer algú amb diners? Diners? Sí, amb diners. Amb diners, amb les butxaques molt plenes. Apunteu, apunteu. Santes. Quarta pregunta. També ens han dit que fan màgia al bar del rei de la màgia. Com ho fan? Cervesa un euro. Això és màgia. Això és màgia. Per tant, conclusió. Podem confirmar que vostè és molt, molt friqui. Friqui de la màgia, la Rosa Maria Llop, copropietària de la botiga Museu Teatre, el rei de la màgia de Barcelona. Gràcies, Rosa Maria, per haver vingut. Gràcies, Marc. Moltes fins la setmana gràcies. Que ve. Adéu-siau.